Pallars, se ven en kit igual de 350 a 450 euros. I amb 10 hores de muntatge, més o menys, també, amb el temps que l'estem muntant, doncs tindreu menys hores. Després també hi ha una altra tecnologia, que és la Delta Posel, que està, així com les altres van en eixos cartesians X i Z, aquesta va en coordenades polars. Hi ha tres braços, les corretges que pugen i baixen els tres braços, i llavors pot prendre, se va pujant i va baixant, i se mou el capçal que està aquí. Delta Posel o l'altra variant, no recordo molt més. Vale, centrem-nos en això. La impressió 3D. La impressió 3D té tres moviments. Mireu, el que és el capçal que es prosó està aquí. És això. I llavors té el moviment esquerra-dreta, que és el cargo X, de la posició mínima i màxima. D'acord? Després tenim la bandeja. La bandeja, o safata, millor dit, en català, entra i surt, com podeu veure. Està el segon moviment. La bandeja que entra i surt. Us he ficat el model real i el model d'això. I després, per últim, se passa la capa i tota aquesta peça que hi baixa, que és la idea. En dos modos m'ha capaç, un aquí i l'altre. O sigui, en dos modos m'ha capaç, un aquí per agafar el carro X, un aquí de braç per agafar la bandeja dins de fora, i dos a l'eix X per agafar tot el carro d'un llavor. I un altre per agafar el fil. En total, cinc. Molt bé. Estructura. Només té, això amb l'estructura de la cursora aquesta, la unitat de control, això és tota l'electrònica per a moure la impressora, compte, absoluta, està aquí, una aluminomega, més una aluminomega, i uns drivers que són els que mouen elèctricament els motors per parts. El de motors per parts, el motor que s'utilitza el problema 17, un motor de 42,3 mm quadrat, no són 5 en total, un per a l'eix X, un per a l'eix Y, dos per a l'eix Z i un per a l'exclusor. Això és el que instrument exclusor és l'aparell que forma el fil. Tot això és el mateix, això és un per a l'eix voltat, això són els cables i el ventilador, i això és en secció. Aquesta lluita aquí és en secció. Llavors, això què és? Un cos metàl·lic, cilindre, amb aletes per a refrigerar, que a la punta té un bloc d'alumini, que s'acalenta. Per què s'acalenta? Perquè hi ha aquest cartutx que és una resistència elèctrica. S'ha de calentar de l'ordre de 180 fins a 260 graus. Tot és la peça de l'aletes, per tant, què va passar? Llavors, a la punta del bloc este s'inserten les tubulines, que tenen diàmetres diferents. Comença que és en 0,2, 0,3, 0,35, 0,4, que és la més comuna, és la que treballa aquesta, 0,6 i 0,8 mm de diàmetre de forat. I això és el que determina el traç de la impressió 3,6. Molt bé, i llavors la unitat de control, perquè sàpiga quina temperatura té aquest bloc calent, aquí hi ha un termistor que està connectat a la unitat de control i sap exactament a quina temperatura està aquesta part d'aquí. I només aquesta part d'aquí és la que ha d'estar calent. Perquè el fil interessa que vagi sòlid fins a baix i aquí a la barra, en aquesta alçada, es posa. I aquesta separació és segur perquè està per de pot de aquí. És a dir, s'evita que l'escalfor puja aquí dalt. D'acord? I a més, se pica el ventilador perquè tota la transició se refrigera no es ve a l'aigua. El ventilador sigui això. Doncs això és el que, diguem-ne, literalment dibuixa el plàstic sobre la bandeja. D'acord? Per a que dibuixem, els bolígrafos nostres cau la punta per a metal. Aquí necessitem que per a la part superior vingui plàstic, vingui el tubo, però hi ha cap que l'impulsa. D'acord? Què és això? Mireu, la tracció és un motor extrusor que el que fa és que té un pinyó i un coixinet que fa pressió perquè el fil no s'escape i llavors, conforme va girant el pinyó, va impulsant el fil cap al punt. I això és el que, diguem-hi, que fa que s'obliga per l'extrusor, la força que fa que s'obliga per l'extrusor, el punt. Molt bé. La bandeja, la safata, és un vidre sobre aquesta peça que s'anomena MK2, que és un dit, que s'anomena un dit calent, se posa més o menys de l'ordre de 60 graus perquè s'adhereixi al vidre
la primera capa de la peça, perquè és important que la primera capa sigui el perfil que comenti les sales. Aquesta pitjada, aquesta, és aquest fet que no ho puc arrencar. Ja no ho dic més. Però és important això, la primera capa de led té una mena fixada. Normalment, quan tens la bandeja, llavors és com se pot arrencar tota la facilitat. Però aquí tinc un problema perquè ja fa molt que està gelat i no... No puc, però vaig ser aquí. Mireu, això també porta un termistó que està connectat a la unitat de control també per assegurar com a nens la temperatura que està al llit i a través d'aquest cable s'alimenta una assistència que està interiorment en tota la peça que està aquí. És l'únic. Per a explicar la posició del final del recorregut de cada eix hi ha un final de cursa que és un nivell de control red, així que l'ha muntat. Tenim també el que s'ha indiquit, la font de l'alimentació, tres sortides de 12 volts, totes són sortides de 12 volts, i l'esquema que poden baixar en qualsevol moment d'internet, del que són les connexions d'una persona RedRap, això seria l'Arduino, el 5 volts de patapàs, els 3 estors, l'extrusor, el resistor i el motor, l'allistament i l'ascensor. I aquí aniria la font de l'alimentació. Aquí aniria la font de l'alimentació. Molt bé, plàstics, què fem aquí? El plàstic sempre ve en forma de bobina i en quant a material s'utilitzen sobretot l'ABS i el PLA que s'ha utilitzat aquí. L'ABS, el convenient és que s'ha de refredar la peça per igual. I llavors, perquè es refreda uniformament la peça, el que hem de dir és una persona completament tancada. Aquesta computadora és oberta, per tant, no ho sofreix perquè llavors quan se refreda una part d'una peça més que una altra, hi ha diferències de tensions internes de la peça i se va, directament se va. O sigui, que no és un material molt amable per a treballar, en un sol programa. Després tenim el PLA, que és aquest d'aquí, és l'origen natural, és el material a partir del qual se fa el fil de sutura quan es fa una intervenció quirúrgica interna, és el fil que es queda dins, que és biosimilable, etcètera, etcètera. També tenim un nylon i també tenim, si podem imprimir, en les gomes, en fil flexible. Però m'han dit que en les hores que tenen la limitació per tubo no passen. Molt bé, en quant a diàmetres, els més comuns són 1,75 mm i 3. Aquesta treballa en 3, però no 3. La variant de baix, 2,85, perquè va ser bé del tubo. És 2,85. Bàsicament, si aneu a qualsevol botiga online d'impressió 3D, us trobareu tot el que tenen 3. 1,75, 3 i 2,85. L'únic que varia és la forma de la bobina. Aquí, quan vaig comprar la primera bobina d'aquestes, no m'entrava a l'accessori aquesta que aguanta la bobina. I la primera que vaig tenir que imprimir va ser aquesta. Aquesta. Me va donar la solució a la mateixa botiga global. Perquè no m'entrava, però sí que la peça de suport era molt més ampla que el forat de la bobina. Molt bé, continuem. Com aconseguir els objectes per imprimir? Tres opcions. Descarregar-lo d'internet, segona opció, escanejar-lo amb una tipologia que s'ha donat en el 3D i tercera, dibuixar-lo. Primera opció, totes les portals són per a descàrrega d'objectes i afets, per a gent que és l'autorista, que fa els objectes i després ho penja perquè la gent se'l descàrregui lliurement i se'l pugui imprimir. Els més utilitzats són, o més comuns són, fotografia i imatge. I tots els portals que puguin imprimir. Després, el que seria l'escanejat 3D. Se posa una peça, això és un cap d'enseny, que es presenta, aquí a la bandeja que és giratòria, i llavors aquí els sensors que llegeixen punt a punt conforme a part de la peça, el que és una sessió determinada de la peça. I llavors reconstrueix un quadrat digital. No ho sé, el resultat com queda, però se pinta de manera. Programes de disseny, què era? Mireu, els que hi ha cap a dalt són tots llums. L'OpenSCAD es treballa a nivell de programació i que les peces se programen a nivell de còmics. No t'hi vull ser. Explica't com utilitzo jo. És un modelador 3D de CAD paramètric de codi obert.
És el que tu veus. InCapCat és molt fàcil de generar, és online. Entreu a InCapCat i podeu crear aquestes online i us podeu descarregar. No és massa potent, però és molt fàcil de generar. Després teniu les opcions que sap que és de Google, que és un AutoCAD bastant potent, que també és capaç de dissenyar models 3D. I després els debats que fan. El NetPad, el SolidWorks, Katia, Inventor... Sobretot, aquests processos de baix són els que són servint realment en disseny industrial. Llavors, aquests programes, els programes de disseny 3D, permeten fer bàsicament dues coses. O bé, una peça aïllada, o bé, un ensamblatge. Primer fem les peces aïllades i després fem l'ensamblatge per a veure si ho entenc correctament i veure com és la vista de tots i no. Per això que teniu aquí representat és un ensamblatge d'una persona de Cursaire. Llavors, mètodes de dibuixar, formes de disseny. Bàsicament n'hi ha dos. Què són? Operacions de modelos de conjunts. És a dir, jo tinc aquesta peça i aquesta, i les tinc així tocant-se, però són les peces independents. I una operació que puc fer booleana és unió. I queden totes ja unides, les dues peces. Després puc fer el que és la diferència. Diferència seria, per fer un forat, seria ficar aquesta peça plantada i un cilindre que estàs travessant i dir, de la peça plantada, que està en un cilindre. I quedaria forat. La diferència és trave. I l'intersecció és la part comuna de dues peces. És a dir, que si jo peso el mateix en aquesta, la peça que està plantada i el cilindre travessant, si peso la intersecció, em quedaria exactament el cilindre de forat que em quedaria entre les dues peces. Això és la intersecció. Molt bé. Però aquesta, ja dic, aquesta tècnica és la que utilitza els números d'InCapCat. InCapCat utilitza això. Operacions booleanes de peces, de sòlids. Però què passa? Que ets molt fàcil també, però que enseguida, per fer quan hi ha d'una certa entitat, se't queda molt obsolet. I llavors, la segona tècnica és fer un disseny, no sé, un dibuix, i donar-li volum, per exemple. D'acord? I això és les operacions amb dissenys 2D. Si tinc temps, farem... Jo tenia preparat fer aquesta peça i el camí. Aquesta peça és simplement un portall d'avisos, aquí serà una secció per a insertar un USB i aquí serà la secció per a ficar el post-it. Tenia preparat fer aquesta peça aquí, però no hi ha aquest material de peça. Llavors, mireu, l'altra cosa que us tinc que dir és que el disseny se fa en tres etapes. Des de l'ordenador fins a l'impressora passem per tres tipus de fitxers. El primer és el projecte del disseny del programa que triem. De tots aquells que ho he dit abans, FreeCAD, OpenSCAD, Patria, SolidWorks, cada un té el seu fitxer de projecte. Llavors, això ho hem de passar al format que es diu STL, que és un mix format, que és un format estereoliogràfic. És a dir, és el disseny de la peça, però sense, només en una escorça, en carcassa. A dins, diguem-hi, que només se representa la superfície de l'objecte, però sense res a dins. És el fitxer STL. Estos fitxers són els que trobareu quan aneu a descarregar peces de Thinkiverse o Imagine, Thinkiverse o Imagine, és este el fitxer que trobareu. No pas el de descarregar. Llavors, vos he de dir que això s'entra en el format PDF. És a dir, d'un Word jo puc fer un PDF. Sense cap problema. Però a l'inversa, ja fer el PDF i tornar al mateix Word, ja no. Doncs aquí passa el mateix. Això diguem que és un format que no té valor de res. I no es pot editar. Si ho tornem aquí en aquest programa ja no podem canviar. D'acord? I llavors, aquest és el fitxer. Ja dic que trobareu dos objectes en Thinkiverse per a escanejar, per a imprimir. I llavors, exactament això no és el que sigui més. Aquí hi ha les parts, que ja ho veureu com se fa, que és generar un fitxatge cou, que és el que realment s'ha d'interpretar la impressora per a fer l'objecte. Són tres etapes. Els programes impressors que dic jo són els que passen de l'STL al fitxatge cou, que és el que interpreta la impressora. És a dir, jo agafo un objecte per... Tu m'entens res ja, no? Sí.
Seminutex. Seminutex. No de menys. És igual. Del fitxer de Flickr s'exporta a fitxer STL. És exportar, vull exportar el fitxer actual. Llavors, el fitxer STL s'encarrega en aquest programa que és del CURA, que és especial de estructura o de microbots. Bueno, però que també es pot fer servir altres impressores. Llavors, mostro el model, això representa la safata d'impressió, d'acord? I llavors aquí tindríem les característiques que volem d'aquest objecte acabat. La més important és la densitat. Aquesta taula està feta amb densitat 20%. I llavors què passa? Doncs que ens fa l'esforç exterior, però per dins, en el que fa el sòlid, queda sempre l'objecte normal. I la malla que ha fet aquí és de l'ordre de mig i mig. Per a, bueno, menys, 4 mil·límetres. Llavors, això està imprès a 20% de densitat. Sin embargo, aquestes peces, aquest en concret, això està imprès a 50% de densitat. Això és sòlid. Aquesta, i aquesta, per exemple, això és tipus plom. És molt poquet, però dins l'altra perspectiva. Molt bé. És igual, està molt bé. Està molt bé. Sí, anem a les passants. La brossa, recordeu, baixa 20%, la carabassa 50%. Molt bé. En quant a la volum d'impressió, mireu, el volum d'impressió, per favor, que acabo de seguir. Mireu, la unificació primera és el volum que se pot imprimir. Aquesta persona no es pot imprimir, algo que sigui de 230 per 220 per 205 mil·límetres, màxim. Si volem fer un objecte més gran, l'hem de fer per parts i després ensemblar-les a posteriori. I la puso una mica de 205 per 215 per 205. El que és la funció de les parets. La paret mínima que podem fer hauria de ser com a mínim, o com a espessor mínim, 0,8 mm. Dos traços de l'espessor. Següent limitació. No es poden fer balcons així tal qual. O sigui, perquè aquí passa com el Correcaminos, vull dir, no es pot anar a caminar per l'espai. Caus. Hi ha una llei que és la llei de la gravetat que fa que les coses caiguin. Llavors, mireu, si volem escriure alguna cosa com això, podem fer aquesta opció, que és fer aquesta petita rampa que el que fa és subjectar les capes que estem. Però la resolució és rotar la peça. Rotar la peça i que genera a partir d'aquesta part tocant el pit. I llavors, en les puntes d'aquestes cap amunt, cap a l'altre. No hi ha alguna cosa possible. Llavors, la conclusió és que sempre que haguem de fer alguna classe sortida, ho fessin sempre a 45 graus, mínim. És a dir, 60, perfecte. 30 graus, se mos despintaran i saber que s'anirà la resta. És això el que estic dient, el problema és este, creieu? Si hi ha de fer un pont, se desfila gatxa. Quan és curtet, poquet, però quan és llarg, és una sàndol. Llavors, les solucions possibles són el canvi d'orientació de la peça, que ja ho he dit, o sigui, el programa CURA, jo tinc el model, però el puc imprimir com el dic ja en marx. A més, el CURA, com he dit, també es pot escalar la figura. Jo puc tenir una figura de 5x5 i la puc fer de 10x10. O de 12.000 o 12.000, no problema. I llavors una altra solució, que és una que explicaré després, és que en aquesta part que està volada es poden ubicar com a petits suports, unes petites làmines que després s'hi tenen. I això és l'altra solució, que seria això. O sigui, jo m'encapritxo en imprimir el color d'extensitat en els plàstics i altres, doncs sempre queden els suports, que tot ho tenen d'una manera estrena, jo fico làmines, així de 0,5 mm, que això s'ha de tancar, i cap a l'altre. Però s'entén que ja està. Aquesta peça seria l'empresa i aquesta seria ja retejada de tots els suports. I espereu. Si voleu us faig una ressenya de com s'imprimen els objectes. Mireu, a veure, és que no tindrem de fer tota aquesta peça. Mireu, això seria el programa de disseny, d'acord? Llavors, per exemple, per aquí, aquesta caixa, d'acord? Aquesta caixa fa 10 per 10 i té una paret de 4 mm. Doncs pugeu, se agafaria. File New. Dibuixaria un esquets. El pla XD, que seria la cara del vidre. Llavors agafo i faig un rectangle. Primer se fa el rectangle i després se li donen les direccions. Se li donen les restriccions, per exemple.
Li dic primer que el rectangle estigui centrat a l'origen, fent una simetria respecte a l'origen de coordenades. I ara, veu, li dic dos grans llibertats, que són l'amplada i l'alçada del rectangle. Vaig a dir que siguen este costat i este, que siguen igual que per la dimensió. Un grau de llibertat. I li vaig a dir que sigui de 100. Figura tancada, veu? Ja s'ha fet, veu? Vol dir que ja està tot definit, d'acord? Una volta tinc definit l'esquets, faig clou i l'aplico volums. És a dir, d'aquest esquets, ara jo vaig a aplicar-li una fixa de creu. Per exemple, agafo i li dic, espessor, això que farà? Això que fa 34. 34 d'alçada. Fico, 34. I ara el resultat és que aquí, això, vale? He generat aquesta peça. Correcte? Llavors, això és un bloc. Ara, si vull fer un forat, aplico un esqueix en aquesta casa. Vale? I li dic, vaig a fer un forat, a veure, si jo vull fer, si això va ser, i vull fer una paret de 4, a banda i banda, per tant, el que em diria com que em tindrà, quants? 42. 4 menys 4. 100 menys 4 menys 4. Molt bé. Un positiu. Mireu, aplico simetria, aplico simetria i li dic que són dos costats, són iguals i no falta la dimensió, que és el que s'ha incorporat. Em dic 92, no? 92. Vale. I llavors, què passa? Havia donat 34 d'alçada, d'acord? I vull dir que això queda de cul. Si faig, llavors per cul farà, així com he fet servir aquesta eina que és PAC, que és donar alçada a les coses, després he tingut una altra que es diu Pocket, que és fer forats. Pocket, butxaca, fer forats. Llavors li diem, mireu, li diem quantes fontanines li vull fer forat. Veu? Aquí li dic 5, per exemple 10, 20, vale, 20 i altres, vale? Ai, 120, fica-se'n dit, també. Li vull deixar, alçada 34, li vull deixar 4 mil·límetres de gruix a fer com que és la banda de la base. Doncs hauria de fer un forat de 30. Vale? Doncs en això, veieu, ja he generat aquesta peça. D'acord? Bueno, i ara si podeu veure els dos passos que us he dit abans, seria... Selecciono la peça que he generat. I faig File, Export. I això, ja m'ha explicat, he d'anar a l'altre costat. I llavors li dic, la nota de la peça que vull exportar, caixa, bar, inferior, d'acord? Guardar, val. Llavors, aniria al lloc que he guardat les peces. Aquí, caixa API, la veu? Això és el fitxer STL, veu? Fitxer STL, d'acord? Llavors, clicaria dues vegades i aquesta peça no ho toca. Llavors ja em surt bastant. Veu? O sigui, he clicat dues vegades, se m'ho faig locura i ja tinc el model, d'acord? Llavors, important, fixeu-vos a l'apartat on fico la densitat, 50, d'acord? Què passa? Doncs que necessitem 50, això és 77 grams. Si baixo, per exemple, a 20, la peça té 59 grams. Però és una mica més d'economia de part. I l'ha passat de... no sé quantos anys dia abans, eh? 10, 10 a 7, d'acord? Llavors, el fitxer que hem de posar a la targeta SD per imprimir seria File, Save G-Code, i caixa API, general fitxer, xicó, en esta densitat, i en estes característiques que actualment tenen representades. I llavors, este fitxer, xicó, és el que hauria de posar en aquesta targeta per imprimir. I això pot fer, és la diferència. Ara, això sí, paciència. S'acaba de dir-ho. Aquesta, l'efecte està aquí, són 22 hores, 22 hores,
Isso já está desperto? É? Pronto, está desperto? Não, não, não. Não, não, não.